Quina forunda dona! 7 dies alta mar sense volar. Estic desesperat. Sí, anem per feina que tinc cabra per descarregar. Noies maques, sols sortim de nit. Sols volem clients que ens necessitin al seu llit. Noies maques, ens podràs trobar. Dretes o estirades, saps que avui podràs mullar. Preus amb gust i no ens fas mirar. Costa preciosa. Deixa'm veure aquesta quincalla. Senyora Liment, 4 francs. no és la cadena ja em val més. Te'n donaré 5. Sembles desesperada per vendre-ho. Sisplau, senyora, és tot el que tinc. No és el meu problema. Per favor, doni'm en 10. No te'n donaré més de 5. Aquí totes hem de sobreviure, guapa. Noies maques dins de la foscor, sempre preparades pel que vulgui el comprador. Lents o ràpids, mai no ens hi oposem. Pago un petit extra i durant l'any en comptarem. Sota el pont per mig no farem. Home, aquesta escrita ha de ser meu, dóna-me'l. No em toquis. Volies 10 francs, no? Són greus. Jo els pagaria tots els meus deutes. Pensa-t'ho. Els necessito. 10 francs podrien salvar la cosa. Són més barats pagant sopar dret allà al carrer. Obren per obrir-se de cames, és tot el que una dona ha de saber. Que aquesta qui és? És una menor. I està per estrenar. Té una filla i necessita diners. M'ho hauria d'haver imaginat. Sempre hi ha un home al darrere de tot. Vinga, reina, per què resistir? No és millor que les que som aquí. El destí t'ha donat sempre el pitjor. Com nosaltres, guanya tu amb suor. Vinga, maca, dóna-li el que tens. Vinga, reina, tot ho paguen Maca, ells. per què no vens amb mi?